Hola, nenes i nens de l'Escola Ginesta. En aquest vídeo us parlaré d'un tubercle que forma part de les nostres vides. Us parlaré de la patata. La patata prové d'Amèrica. Els primers que la van domesticar van ser els peruans i bolivians que la conreaven i la van anar domesticant per utilitzar-la com a aliment. Això no ho vam descobrir els europeus fins que no vam haver trobat Amèrica i la vam colonitzar. I quan van portar la patata a Europa, la patata va venir com a una planta ornamental. Realment només es donaven de menjar els tubercles, que són les arrels, als animals, al bestiar. Fins uns 100 anys o una mica menys de ser descoberta, no va ser introduïda com a aliment per les persones. Si us hi fixeu bé, les patates que vam deixar fa uns dies al costat de la finestra de la cuina, la major part s'han tornat verdoses. Les he ajuntat amb una altra varietat i veureu que les més grans les he tallat a trossos i cada tros té com a mínim un brot verd que és una futura planta. Nosaltres li direm un grill. El que farem serà repartir en diferents clots que haurem fet en el nostre hort una patateta petita o un tros d'una patata gran a cadascun. Les haurem de posar una mica fondes. Recordeu, vam reservar un espai del nostre hort per fer patates i ara us ensenyaré on el tenim. Mireu, en aquest espai posarem les patates. Les patates tenen un marc de plantació de 40 centímetres entre planta i planta, que són més o menys 2 pams d'una persona adulta, aproximadament, i entre filera i filera hi ha d'haver uns 70 centímetres, més de mig metre. Això ens garanteix que les plantes podran créixer prou i que els tubercles, les seves arrels, es desenvoluparan amb suficient espai i donaran un fruit prou gran. Recordeu els consells de seguretat que us vaig donar? Primer, calçat. Hem de portar calçat amb els dits tapats. Portem uns guants i a part, com que hem de fer servir una eina, estarem molt atents i no jugarem ni farem cap cosa estranya que en un moment donat ens puguem fer mal nosaltres o fer mal a ningú. He marcat els clots que faré. Li donaré cops secs amb l'aixada. Ara ho faig així una mica regular perquè evidentment amb la càmera a la mà, però he de fer uns clots una mica fondos, d'acord? Per a que ens hi càpigui la patatona amb una fondària suficient. Bé, ja ens disposem a anar posant els trossets de patata en cada espai. El grill ha de mirar cap a dalt i hem d'enterrar bé la patata i la compactem, però sense apretar excessivament. Heu de saber que totes o quasi totes les plantes tenen una cosa que es diu associació favorable i desfavorable amb d'altres plantes. És a dir, que lo normal és que en els horts tinguem gran varietat de plantes totes juntes, però n'hi ha que són més amigues que d'altres. Llavors, per exemple, les patates no les ajuntarem amb les tomaqueres. Per posar un exemple, n'hi ha amb el blat de moro. En canvi, sí les podem ajuntar amb els espinacs, amb les mongetes, en general amb tots els llegums, amb les cols. D'aquesta se'n diu una associació de cultiu favorable, que vol dir que no es fan la guitza l'una a l'altra. Sabeu? Per a que els horts siguin uns espais saludables, és molt bo que hi hagi varietat de plantes i que no s'utilitzin productes químics, ni per matar plagues, ni tan sols per a posar adob. Els adobs naturals els podem fabricar
amb la nostra compostadora. Podem tenir una vermicompostadora, que és una compostadora amb cucs de terra. Un altre dia en parlarem dels cucs de terra. O podem utilitzar adobs d'origen totalment natural. La qüestió és no alterar el pH, el grau d'acidesa de la terra, ni els microorganismes que hi viuen. Micro vol dir molt petits, els éssers vius que hi viuen a dins de la nostra terra de l'hort. L'últim pas sempre és el reg. Procurarem que hi hagi aigua no excessiva, sí suficient, i hem d'anar en compte perquè si reguem en excés, les nostres plantes també poden agafar malalties. Per cert, nens i nenes de cicle inicial, que esteu estudiant l'alimentació saludable, sabeu? Les patates són una font riquíssima de carbohidrats. És una fècula que ens dona molta energia, una energia que utilitzem a diari. I ja sabeu, cada dia hem de menjar 5 racions entre fruita i verdura. La patata pot ser una alternativa per vosaltres. Bé, us deixo amb el cant dels ocells. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i fins la propera. Adéu! La